Hola a totes, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada. Avui continuarem i farem la segona part de la taula de Nadal. El que farem serà unes estovalles individuals. Comencem. En primer lloc, el que farem és col·locar la guata entremig dels dos trossos de roba. Subjectarem tot el voltant amb agulles. Cosirem tot el voltant a mida de pata, que és una miqueta més de mig centímetre. A la part superior de la butxaca hi farem una voreta. Ara col·locarem la butxaca en el seu lloc. Col·loqueu tot amb agulles i no oblideu a la part interior doblegar 1 centímetre per amagar la costura. Ara cosim els dos laterals, però la part inferior no cal perquè la taparem amb la cinta. Ara col·locarem a 5 centímetres la cinta de decoració. Cosirem amb un repunt al canto els dos costats de la cinta. Ja tenim la butxaqueta. Retallarem tot el voltant, tot el que sobra. Ara cosirem tot el voltant el viu al biaix. Recordeu que primer el cosim per la banda del revés. Un petit truc per fer la cantonada és fer un petit pessic, així, i passar per sobre. Quan després girareu la cantonada us quedarà perfecta. Quan hagueu fet tota la volta i passeu per sobre d'on estigui el començament, doblegueu i feu el repunt just per damunt. Per fer la part del davant, el que farem serà polir l'inici, doblegant cap a dintre i passant per sobre, rematant. Recordeu tornar a fer el plec quan feu la cantonada. Ja tenim feta la segona part de la nostra taula de Nadal. Penseu que podria ser una sola peça i posar-hi els tovallons i els coberts. Si us ha agradat, deixeu-nos un like i subscriviu-vos.